Començava la nostra primera ruta de l'any 2023 i volíem iniciar-la d'una manera especial. Abans d'arribar al nostre punt, que era el Palau de Forcalló, el seu del Consell Valencià de Cultura, decidíem fer un paronet en una exposició molt interessant que mostra com ha evolucionat la ciutat de València en estos 50 últims anys. Es tracta d'una exposició que s'ha fet amb motiu del llibre La ciutat de València de Manuel Sánchez Guarner, que complís ara 50 anys. A través d'ella podem veure com realment es trobava la ciutat en aquells moments en els quals tot pareixia que es convertiria en un monstre de ciutat incontrolat. És una exposició que ens ajuda a reflexionar, a pensar quina era aquella situació en la qual no existia una consciència per conservar el patrimoni, perquè tantes coses no se sabia ben bé què era el patrimoni, o almenys no l'entenia la societat com ho entén avui en dia. Podem descobrir, a través dels diferents cartells, les diferents ampliacions o projectes que es plantejaven per a una ciutat que volia transformar el seu llit del Túria en una gran autopista, que volia urbanitzar la devesa del Saler, que volia fins i tot acabar amb l'Albufera. Tot això s'ho planteja a través dels diferents projectes i del que queda d'ells, perquè sortosament no es feren. També en aquesta mateixa exposició podem comprovar algunes escenes artístiques d'aquell moment reivindicatiu. Podem també escoltar a diferents personalitats que opinen sobre aquest temps, com el cronista de la ciutat de València, Pérez Puche, i moltes altres. Però si hi ha alguna cosa realment interessant en aquesta exposició és comprovar realment tot allò que s'ha perdut pel camí. I és gràcies a un gran muntatge patrocinat per l'Ajuntament de València, que juntament amb la Diputació ha participat en aquest projecte, i en el qual podem veure un plànol de la ciutat amb els punts marcats dels monuments i els elements que varen perdre aquells anys. Nosaltres ens quedàrem bocabadats mirant tot el que hem perdut i com d'important era. Alguns d'aquests monuments encara els tenim en la memòria perquè les persones majors l'han vist i es l'han contat i uns altres no tenim pràcticament coneixement. Entre ells, per exemple, podem destacar el Palau de Ripalda del segle XIX, que tant es recorda últimament, però també podem recordar escenes d'edificis de l'exposició regional que es perderen pel camí. També convents, com per exemple el convent dels Caputxins, que es va perdre en el seu moment no fa tant de temps, i uns altres espais religiosos i culturals que ja no podem contemplar. Este croquis és molt complet i demana una atenció especial. Nosaltres en esta visita, que simplement volia fer incidència en la importància d'aquest patrimoni perdut, farem un clam per a que la gent de la ruta tornara i poguera observar-ho amb més tranquil·litat i amb més temps. Totes les persones assistents arriben a la mateixa conclusió de tot el que s'ha perdut i en la qual realment ningú és culpable i tots són culpables i alhora víctimes. Això ens ajuda a pensar en tot el que tenim avui en dia i que no volem que es perda de la mateixa manera que va perdre en aquell moment. Entre els assistents assenyalaven i comentaven precisament records que tenen al costat de determinats monuments. Alguns que resulten estranys, com teatres que existien i que han desaparegut. El nostre pas, com hem dit, no va ser molt llarg. Incidirem en un altre lloc important, que és la plaça de la Reina, una plaça per la qual nosaltres havíem demanat la reforma i la necessitat que aquest espai es retrobara amb els monuments, i concretament a la catedral que es troba ahí. La impressió va ser favorable
perquè era la primera vegada que tots i totes junts compartíem aquest espai, del qual d'alguna manera ens trobem orgullosos perquè le visitàrem en un altre moment en el qual no existia l'espai que tenim ara. Ràpidament marxaren cap a la seu del Consell Valencià de Cultura, on s'estava esperant la presidenta i el secretari per a rebre'ns en el saló de plens. Jo soc la presidenta en funcions i Jesús Huguet és el secretari tècnic i el que més sap de la casa. I el que vos explicarà, allà en la pantalla projectarem unes imatges i vos explicarem un poc què és el Consell Valencià de Cultura. En principi és casa vostra i si no havíeu vingut mai, després el jardí és molt bonic, molt interessant, és un palau de Forcalló. Bueno, en detall ens ho explicarà Jesús Huguet, el conseller Jesús Huguet, mentre passem unes diapositives. Gràcies. El anterior presidente era don Santiago Rosalía, el científic ja saben que va faltar. Bueno, pues anem a veure què és això del Consell Valencià de Cultura, perquè moltes vegades és una institució de la Generalitat, és Generalitat. Vostès saben que el govern valencià se diu Generalitat Valenciana, però Generalitat Valenciana no és només Ximo Puig i els consellers que manen, la Generalitat Valenciana és una sèrie d'institucions. Totes aquestes institucions juntes conformen el que se diu Generalitat Valenciana. I aquestes institucions quines són? Pues està el govern, que és el govern que maneja el president de la Generalitat, que és Ximo Puig, o anteriorment va ser Joan Lerma, Zaplana, Camps, etc. Després hi ha una altra institució que és les Corts, que són els que se dediquen a fer lleis i a fer propostes de llei. Després hi ha una institució que és el Consell Jurídic Consultiu, que és un òrgan consultiu que no té capacitat de fer ni carreteres, ni escoles, ni residències, però sí d'assessorar i de donar idees sobre la legislació, el Consell Jurídic Consultiu. Està la Sindicatura de Comptes, que és el que vigila com se gasten o se malgasten els diners, i per tant diu, que ho esteu passant d'ahir, un poc de... I bueno, n'hi ha una institució que es diu el Consell Valencià de Cultura. El Consell Valencià de Cultura és aquesta part de la Generalitat que se dedica a fer informes sobre tots els temes culturals valencians, o sigui, de ciència, cultura, etc. Però no fa només informes i assessora al govern de la Generalitat, sinó també als ajuntaments, a les diputacions, a les mancomunitats, a totes les institucions públiques. Fins i tot a moltes entitats particulars que volen saber temes de cultura o volen tindre idea d'alguna qüestió que afecta al seu poble o a la seva comarca i entonces es dirigeixen al Consell Valencià de Cultura perquè els informi. I com és el Consell Valencià de Cultura? Pues el Consell Valencià de Cultura és aquesta institució que està conformada per 21 membres. O sigui, és la institució de la Generalitat que assessora sobre temes culturals i científics, però està conformada per 21 membres. Ara en aquests moments, com han hagut dos defuncions, són 19 només, però són 21 persones. I aquestes persones no han d'estar clavades en qüestions de política, o sigui, ser ni alcaldes, ni consellers, ni membres del Consell de Govern, no, han de ser persones, teòricament, cada una té la seva ideologia, evidentment, i les seves idees, però que no poden estar en contradicció ser membre del Consell Valencià de Cultura i tindre responsabilitats de caràcter polític o sindical. I aquestes persones són elegides per les Corts Valencianes, però han de ser elegides la llista conjunta, o si n'hi ha unes vacants, les vacants que siguin conjuntes, per majoria qualificada. Què vol dir això, majoria qualificada? Miren, per nomenar president del govern, o sigui, per nomenar a Ximo Puig, o antes a Lerma, a Zaplana, etc., se necessitava la meitat més un vot. O
O sigui, si en les Corts n'hi ha 190, fiquem per cas, són 99, si m'ho recordo, però en fi, si n'hi ha 100, han de ser 51. És que el voten en 51 i ja no. Però pel Consell Valencià de Cultura no. El Consell Valencià de Cultura, a part de ser persones de reconeguda solvència en el món de la cultura, siga escriptors, editors, artistes, músics, pintors, escultors, etc., a part de ser persones de reconeguda solvència en el camp de la cultura i la ciència, s'han d'elegir per majoria de les Corts, per majoria qualificada. O sigui, no per la meitat de les Corts de les UC, sinó per 2/3. O sigui, que s'han de ficar d'acord, sobretot els grans partits, els grans grups parlamentaris, per elegir. O sigui, no pot elegir uns i un altre uns altres, no. Han de ser una llista conjunta, per tant, teòricament, tots els membres del Consell Valencià de Cultura estan elegits per tots els membres del Consell. Com dic, són 21 persones i que actualment la seu del Consell Valencià de Cultura és l'edifici en el qual vostès estan, que és el Palau de Forcalló. Este palauet és un palau que té molta història, encara que fa 3 segles que se va construir en la forma que vostès veuen ara. Va haver una reforma l'any 1990 que va entrar el Consell i arreglar, perquè vam arreglar el jardí, perquè abans en lloc de jardí hi havia una espècie de solar que era un desastre, però té molta història perquè, miren, allí veuen en la part esquerra de la seva pantalla veuran com un plano, i això és el plano del pare Tosca, que és del segle XVIII, i veuran que n'hi ha, en la part de baix n'hi ha com un hort, n'hi ha un convent, que és el convent de Sant Josep, i el del Carme, a la part d'allà era el convent de Sant Josep i a la part de davant i enfront veuen com un hortet i una caseta. Això era l'edifici que actualment està... Veu una casa que fa cantonet, cantonet d'ací. Veuran que l'estructura ve a ser poc més o menys la mateixa. El que passa és que el pati que estava darrere, ja dic que estava abandonat i nosaltres vam fer aquesta intervenció nova. O sigui que ja és un edifici, l'edifici és un edifici històric de València i que la veritat és que rebem moltes visites. Si venen la quantitat d'estrangers i estrangeres que quan passen per ací, per la plaça del Carme i veuen la porta oberta i veuen les vides, al fons veuen el jardí, entren moltíssim. La veritat és que tenim moltes visites. El Consell Valencià de Cultura va començar a actuar l'any 1985. És quan se va constituir, quan se va aprovar l'Estatut d'Autonomia i se va ficar en marxa també el Consell Valencià de Cultura. I així tenen els primers membres que van conformar el Consell Valencià de Cultura. Me sembla no tindre... Tenim un llapis que dirigir això? Ah, sí. Bueno, n'hi ha personatges que segurament... Crec que no va, això. Sí, en la part de dalt. Bueno, és igual. El millor és que no n'hi ha fila. Bueno, és igual. De tota manera, segurament, si vostès miren la primera fila, segurament coneixeran el que està més a l'esquerra i el que està en barbeta al costat de l'esquerra. El més a l'esquerra és Ciprià Ciscar, que era el conseller de Cultura quan se va fundar. I el que està a la barba és Joan Lerma, que era el president de la Generalitat quan se va fer. Si continuen, veuran, així està Juan Gil Albert, que era un escritor que era nascut en Alcoi, però que era un gran escritor que ja va fer i que va ser el primer president, així darrere meu està el seu quadre, el primer president del Consell Valencià de Cultura. Si continuen la línia, allà està Lluís Guarner, que era un escritor d'ací de València,
molt conegut i molt important. I si continuen més a l'esquerra, i a la dreta, este personatge és relativament poc conegut per part de la gent, però que és probablement una de les persones il·lustres més importants del trànsit del segle XX valencià, que és el professor Maravall. El seu fill va ser ministre d'Educació, no sé si se'n recorden que va haver un ministre d'Educació que era Maravall. Este és son pare, i este és l'historiador més important de la història econòmica d'Espanya. És el referent de la història econòmica d'Espanya, sobretot del segle XVI i XVII d'Espanya, i és el referent on tot el món va buscar-lo i parlen tots d'ell, i ja dic, és una persona. Després, si ja pugem més per amunt, allí en la senyal està el professor Grisolia, que ha sigut l'últim president abans de Dolors, l'actual presidenta. La senyal m'assenyala a un personatge que jo el volia molt, que és Berlanga, el director de cine. Berlanga va ser membre d'esta casa i era tan divertit com les seues pel·lícules. Ell era, personalment, es podia contar anècdotes d'ell perquè era un home que tenia milions d'anècdotes. Per exemple, jo li diria: Luis, per què sempre portes furgadents en les butxaques? Sempre portava les butxaques plenes de furgadents. Y él me decía: oye, que tú cuando vas viajando por ahí, ¿tú subes al avión? Y yo digo: sí, alguna vez me toca pujar al avión y tal y tal. Digo: yo cuando subo al avión cojo los mondadientes y toco madera. Bueno, pues hice la Berlanga, ja li dic, tan divertit això. Sí, al costat, la senyaleta ara m'ho senyala segurament si es dic una obra d'ell el coneixeran més. La dama del Xeixa que n'hi ha en la pista de Llíria, la figura tan gran que està enfront del camp de futbol, això és obra de com? Manuel Valdés. Sí, de Valdés, que és un gran pintor, ara viu a Nova York, ja fa anys que està a Nova York, però que és de València, que és valencià. Bueno, totes les persones que n'hi ha ahí, totes són persones molt il·lustres. Per exemple, aquell que està més amunt allí, este és l'escultor Alfaro, i sé que fa aquestes figures que són palos. Per exemple, el que n'hi ha en els vivers, n'hi ha unes escultures d'ell, bueno, i en l'eixida a la carretera de Barcelona. Bueno, així n'hi ha tot grans personalitats. Està Jiménez, el que va fer el del bigot, aquell de dalt, que és l'arquitecte que va crear, que va construir l'IBAM. Ahí està el doctor López Piñero, no, més per allà. López Piñero està a la part de dalt, López Piñero, que és segurament el millor historiador de la medicina que ha hagut en Espanya. Al costat d'ell està, allí, Enric Llobregat, el creador del Museu d'Arqueologia d'Alacant, que era de la ciutat de València, però ell tota la seva vida va viure en Alacant. En fi, després, així, m'agradaria que assenyalaren l'últim, este d'ací. Este d'ací és que l'Alzheimer ja m'afecta. Este és un dels abogats més importants que ha hagut en Espanya en la defensa dels treballadors. García... I a damunt, a més, dona la casualitat que van néixer molt prop d'ací. En el carrer, vostès saben que això és el carrer de dalt i així el carrer de Valls. El carrer de Valls, d'ahir. Pues este va néixer en el carrer de Valls, així mateix. Té una placa, si passen pel carrer de Valls, antes del plegar al Palau de Raga, que és la residència de vells que hi ha, antes veuran que n'hi ha un... Allí està... Bueno,
pues, com d'estos són personatges, però ha hagut molt més personatges en el Consell Valencià de Cultura en els seus primers. Així tenim, per exemple, el cardenal Tarancón. El cardenal Tarancón va ser molts anys vicepresident del Consell Valencià de Cultura. I el cardenal Tarancón es tinc que dir que, a part de que fumava molt, sempre fumava molt, però s'ho enrotllava ell, ell s'enrotllava els cigarrets. Era un home d'una intel·ligència increïble. Jo crec que no he conegut una persona que tinguera més intel·ligència que el cardenal Tarancón. Vostès saben que el cardenal Tarancón va estar a punt de ser papa. En el primer conclave que va assistir, van estar a punt de nomenar-lo papa. I ell contava una anècdota que jo crec que se l'havia inventat, però ell ens contava una anècdota que deia que jo, quina responsabilitat. I allí en el conclave me va quedar una espècie de desmai i vaig caure així molt malament i vaig vindre a veure què me passava. I entonces vaig dir, vull tila. I aquest que vaig creure que deia que Botila, el papa Botila. I claro, pues això m'ho contava el cardenal Tarancón, que era un personatge, jo també el volia molt, la veritat és que... I este és un dels grans, si no el gran, l'escriptor més important que hem tingut en valencià en estos últims segles, que és Joan Fuster, que també va ser membre del Consell Valencià de Cultura i que tinc que dir que Joan Fuster no era massa parlador. En les reunions del Consell era un home molt modós, no era gens discutidor i tal, era un home que ell portava projectes i es presentava i anava a fer la seva feina molt ben feta, però no era de... Així com Berlanga no parava, que Berlanga és la fotografia que ve a continuació. Berlanga, així com Berlanga no parava de xerrar i de... Fuster era un home molt seriós en les seues reflexions, però sempre aportava unes idees molt clarividents. De fet, molta part important de la cultura que recuperaren, sobretot literària, va ser gràcies a l'esforç de Fuster. I este és Andreu Alfaro, que és l'escultor del qual els parlava d'ell. Tots estos, per desgràcia, han faltat. Ara és una altra cosa. Però Andreu Alfaro és un dels grans escultors, no simplement valencià, sinó d'Europa del segle XX. És més, n'hi ha més obra d'Alfaro en Alemanya, per exemple, que en Espanya, o quasi tanta obra. Si vostès van a Magúncia, alguna vegada es passa per anar a Magúncia, que és una ciutat alemana molt important, en la mateixa plaça de l'Ajuntament n'hi ha un desnivell i n'hi ha com una escultura així, que és un reolital que unís el propi Ajuntament amb la plaça, i això és una obra d'Alfaro. Però a Magúncia n'hi ha moltes, en tota Alemanya n'hi ha moltes. I així tenim els tres primers presidents que van haver. El primer va ser Juan Gil Albert, l'escriptor del qual es parlava d'ell. Després va ser el crític d'art Vicente Aguilera Cerny, que Vicente Aguilera era el president de l'Associació de Crítics d'Art de tota Europa. Vicente Aguilera Cerny era un estudiós de la pintura valenciana i ell, per exemple, és el que fa probablement les millors aproximacions a la pintura clàssica valenciana de tots els temps. I el penúltim president, o sigui, l'últim president abans de Dolors Pedrós, ell va ser el professor Grisolia, que com ja es dia va faltar, era un científic ben conegut i va faltar el mes d'agost. Així tenen la composició actual del Consell Valencià de Cultura. Així es tindria que dir dues coses. Com vostès veuran, en la primera imatge que han tret del Consell Valencià de Cultura no n'hi havia cap dona. Així ja n'hi ha moltes, i a més guapes. O sigui que, per tant, els homes, a part de que són menys, són un desastre. Perquè, clar, no donem la talla. Però, en fi, és evident que aquelles persones tan il·lustres que n'hi havia
va ser en un moment determinat perquè eren ja propiciaven o portaven darrere d'ells un estel, una motxilla d'actuacions i de vida i de produccions culturals de primera magnitud. Així n'hi ha alguns que ja tenim una determinada edat, però n'hi ha alguns que són molt joves i que segurament en un futur també tindran una motxilla plena d'activitats culturals de gran importància. Encara que n'hi ha algunes persones d'entre aquestes que segurament algun de vostès coneixeran. Per exemple, l'última de la línia de dalt és Amparo Carbonell, una magnífica escultora i catedràtica de la universitat. Així mateixa està Rosana Pastor, que és una actriu que tots vostès coneixen, sobretot per Tierra i Llibertat, o Vicent Torrent, el que ha sigut durant el fundador i creador d'Altall i que ha sigut el recuperador de la música tradicional valenciana. I per nomenar la més jove de totes, que és esta xica que està així, que li diuen Núria Vizcarro, esta és una gran autora de teatre. De fet, ha estat diverses vegades proposades pel Premi de Teatre Max com a autora teatral. Però és molt jove, per tant té molt de futur per davant i segur que serà honor. Anem a passar què és el que fa el Consell. Ara ja saben un poc la història, els que van primers, els que som actualment, però què és el que fa el Consell? Com dona els seus informes o com fa els seus informes i com dona les seves opinions? Doncs bé, el Consell s'estructura bàsicament en té tres pates. Una és la presidència, que és en definitiva qui té la representativitat pública i social de la institució. Després està el ple, que és la reunió de tots els membres del Consell i que són els que aproven o no aproven definitivament les propostes, i després està la comissió de govern. La comissió de govern diríem que és el qui porta la intendència de la casa, qui és que controla els gastos, qui compra o no compra, qui organitza, qui prepara els punts pels plens. En definitiva, això de l'organització un poc de la casa, a part de la presidenta i el secretari que són els que tots els dies ens toca portar la feina. Però a part n'hi ha unes 5 comissions de treball. Comissions de treball que són la de les arts, la de les ciències, la jurídica, la de llegat històric i la de promoció cultural, que s'encarreguen de totes les qüestions que se'ns plantegen, s'encarreguen d'estudiar i profunditzar i fer l'informe o l'opció corresponent. Com se fa? En primer lloc, les administracions públiques, les entitats, les associacions, fins i tot moltes vegades particulars, se dirigeixen al Consell i diuen: escolten, tenim ganes o tenim la necessitat que vostès es indiquen o que facin un informe sobre el castell de tal poble, la iglesia de tal poble, el quadre o la realització d'aquest projecte científic. I aleshores això el plega a presidència i secretaria i això en seguida la comissió de govern envia aquesta sol·licitud a cada una d'aquestes comissions a la comissió que li correspon. Per exemple, si és un tema d'un castell o d'una església, per declarar-lo bé d'interès cultural, va a la comissió de llegat. Si és un tema de promocionar les activitats artístiques, anirà a promoció. Si és un tema jurídic, que té que veure amb la legislació, anirà a la jurídica. Si és un tema de ciències, doncs a ciències. I si és un tema que té referència a coses artístiques, anirà a art. I les sol·licituds van a cada comissió fa el seu informe i l'envia perquè s'aprovi en el ple. I el ple l'aprova o no l'aprova, però si l'aprova ja se fa públic. També se pot, en ocasions, també els informes poden ser per iniciativa pròpia del Consell. O sigui, no és necessari que vinguin també de fora. Tots els que venen de fora els atenem,
Però vull dir, també des de dins, des del mateix Consell, pot alguna persona o alguna comissió del Consell dir: escolten, s'hem enterat de que aquest any n'hi ha molts incendis forestals i ningú ens ha demanat que fem un informe sobre els incendis forestals, però entonces nosaltres se diu, molt bé, quina és la comissió que se pot encarregar de fer l'informe? La comissió de promoció, la jurídica, segons l'aspecte, i s'hi fa. I aquesta iniciativa se passa el mateix que quan ven de fora. Passa a la comissió determinada que va fer l'informe, passa al ple, si s'aprova, s'aprova. Per exemple, ara que ha dit lo dels incendis forestals, el president Grisolia era un home que estava obsessionat en el tema dels incendis forestals, perquè ell dia que cada vegada que se cremen els arbres, les persones aniran desapareguent. Quan desapareguen els arbres, desapareixeran les persones, perquè són les que ens donen vida. I miren si se van preocupar, i van fer jornades, van fer diversos informes. Mira si ha sigut important l'activitat del Consell Valencià de Cultura sobre el tema dels incendis forestals, que fins i tot l'ONU, l'Organització de les Nacions Unides, se va fer ressò, o sigui, se va fer eco dels nostres informes. I va haver una resolució en l'ONU que assumia una proposta que nosaltres fem. I és, quan en un incendi forestal voluntari, o sigui, quan ha anat una persona allí a cremar-lo a posta, s'ha produït una mort, o sigui, s'han produït i ocorrís constantment que dels incendis apareixen morts, que això se declara com un atemptat contra la humanitat. Perquè és un atemptat contra la humanitat. Primer per l'incendi dels boscos, però també perquè n'hi ha persones mortes, no? I això l'ONU ho va reconèixer i ho va ficar, ho va incloure en un dels seus punts d'activitats de la pròpia Organització de les Nacions Unides. Un informe segurament molt important que va aparèixer en el Consell Valencià de Cultura va ser el dictamen sobre la llengua. Vostès, com tenen una determinada lloc, una determinada edat, no com la meva, que són més majors que vostès, encara que la careta potser ho puc, però tinc molta edat ja. Recordaran que així en València n'hi havia molta discussió si la llengua era aixina, si era aixina, i n'hi havien estat discussions i baralles pel carrer. Baralles, a Fuster li ficaven una bomba, a Sánchez Guardó li ficaven una altra, era un escàndal el que n'hi havia. Al final el govern va dir, escolten, miren, a veure qui pot solucionar. I entonces li van dir al Consell Valencià de Cultura, Consell Valencià de Cultura, encàrregues vostres. I nosaltres fèrem un dictamen sobre el tema de la llengua. I aquest dictamen va crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. O sigui, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és conseqüència o és filla d'un dictamen nostre. I en això, en la creació més, sobretot el dictamen nostre, se va pacificar el tema i encara que de quan en quan és que algú fer una discussió, però ja és una discussió personal. Ja no és una cosa que des del punt de vista estructural estiga afectant a les institucions valencianes. Un altre tema molt important, i este sí que voldria comentar-ho amb una certa parsimònia, és el tema del genoma humà. Vostès ja saben allò que diuen l'ADN de les persones. O sigui, les persones, ja quan ja entren l'últim que conforma les persones està l'ADN, que són les molècules aquelles que ens conforma i ens fa ser com som. O sigui, alts, baixets, gordets, nets i tal, no és que siga tot al 100%, perquè la societat també ens afecta, però sobretot l'ADN és el que conforma les persones. Pues bueno, en Espanya no s'havia estudiat el tema de l'ADN, el tema del genoma humà, allò que conforma el més primari de les persones. I el professor Grisolia, que encara no era president, però ja era membre del Consell, va dir: per què no estudiem, des del Consell proposem la creació d'una línia d'estudi del genoma humà? I efectivament, des del Consell convidaren els millors premis Nobel que n'hi havia en això i van vindre a València
I el fill se va ajustar, vam començar a parlar, i ara sí que m'agradaria que encenguéreu la llum, fill, que encenguéreu la llum. I un dia, i parlant, i en un moment determinat estaven dinant, sobretot ells, i en els mantels de paper d'estarassa que n'hi havia damunt de la taula van començar a ficar els 8 o 10 punts que anaven a ser essencials per començar els estudis del genoma humà. I van allà, en un rotulador, doncs farem això, doncs l'altre, doncs firem això. I després ho firmaren aquests premis Nobel. I aquests mantels els vam salvar, els vam agarrar i els tenim emmarcats allí. O sigui, aquests 3 quadres que veuen allí, vostès ho veuran malament, però quan veuran que estan això que després se va publicar i se diu la Declaració de València, la Declaració de València sobre el genoma humà, que és l'inici dels estudis sobre genoma en Espanya. I està firmat en el mateix rotulador final, ja dic, en el paper d'estrassa, en el paper roïn de damunt la taula, per prendre com Severo Ochoa. Per exemple, ahí està la firma de Severo Ochoa, o de King, o dels premis Nobel que i a partir d'ahí és quan en Espanya se comença a parlar i s'han fet tots els estudis que veurem en el tema del cinema. Perquè la ciència és una part molt important de les actuacions del Consell. De fet, nosaltres sempre considerem que ciència i cultura no són coses diferents, sinó van unides. No solament és necessari que els científics siguin cults o que les persones cultes tinguin uns coneixements de ciència, no. És que és un tot, perquè la ciència i la cultura és el que fa a la persona plena. Allò és... me permetiran que diga una cosa que aquell papa que va haver, Juan XXIII, va dir en l'inici del Concili Vaticà II. Ell va dir algo que jo sempre ho recorde, que jo no siga molt religiós, sempre ho recordo. Ell va dir: només la ciència i la cultura fan plena a la persona. Ni els diners, ni la salut, ni tot el que fa plena a la persona és la cultura i la ciència. Doncs la ciència ha sigut un objectiu nostre. I així això és una mostra del Pacte Social per la Ciència que vam fer fa uns anys ja, en el qual vam reunir a tots els científics més importants, a totes les autoritats, des de Ximo Puig, que és el president de la Generalitat, o Ribó, que era l'alcalde de València, o el rector de la universitat, el professor Grisolia, que era el president del Consell Valencià, i este senyor, així més a la dreta, és Avelino Corma, que és probablement el científic valencià més conegut internacionalment i que ha estat ja proposat diverses vegades pel Premi Nobel. Però, clar, el Consell Valencià de Cultura, a part dels informes, a part d'això, també fa moltes coses. Organitza jornades, fa taules redones i publica llibres, o sigui, fa moltíssimes coses. I tot sempre sota quatre bases. Una és el patrimoni cultural valencià. Nosaltres creiem que el patrimoni cultural valencià no se pot perdre. No és que creguem, és que desitjaríem que tota la societat valenciana pensara que tot el patrimoni que tenim, siguen cases, siguen castells, siguen esglésies, siguen quadres, siguen obres literàries, siguen obres artístiques, això en definitiva és les nostres arrels. Sense arrels no som ningú i sense arrels tampoc tenim futur. Per això el patrimoni cultural considerem que és essencial. Però aquest patrimoni no solament s'ha de mantenir, s'ha de promocionar. I s'ha de promocionar tant el del passat com el del present, perquè és que això conformarà el futur. I s'ha de promocionar en un medi ambient, o sigui, en un espai determinat. Per tant, no podem destruir aquest espai. No podem carregar-nos ni els boscos, ni la terra, ni destruir les muntanyes, perquè miren, si destruïm les muntanyes, destruïm
moltes vegades la nostra història. No sé si vostès coneixen, us conto una anècdota, no sé si vostès han viatjat molt o han passat moltes vegades per la pista, l'eixida de València cara a Barcelona, la que va per la vora de Porça Playa i tot això. Però segurament han passat per ahir moltes vegades. Doncs quan el veien al Puig, que el Puig se queda a l'esquerra, vostès veuran que allò és tot recte, ja no hi ha res. Alguns recordaran que allí encara n'hi havia una muntanyeta i que dalt de la muntanyeta, la part que quedava a la part de la mar, hi havia un tramvia allà pujat que era del Pernales. Ficava tramvia al Pernales, que era una promesa. I la muntanyeta ha desaparegut, ara ja no queda res. Han fet el camp de futbol del Puig, està tot pla, està tot pla. Des d'allí fins els aiguamolls de la mar està tot pla. I entonces us se pregunta, ¿y per què en la història de València és tan important la batalla del Puig que se va fer allí? I jo dic, no? Per què se va fer la batalla del Puig, en la muntanya del Puig i tot això, que impedia el pas a València? Si allò ara és una autovia, has de passar a peu tranquil·lament, entonces no n'hi havia ningú. Evidentment, mentre va estar la muntanya que impedia passar per un camí sec, perquè pels aiguamolls no se podia passar, evidentment, s'estacaven, i a més, aquests aiguamolls se podien tragar a persones i a cavalleries. Aquests aiguamolls encara era... Bueno, doncs quan s'ha destruït aquesta muntanya, només queda la muntanyeta de la Patà, que és la de on està les restes del castell i el monestir del Puig, ja per allí se pot passar lliure. O sigui, la importància d'aquesta muntanya com a lloc de lluita per conquistar València ha desaparegut. Per tant, no dic que tornen a fer la muntanya, no és això, però pensen que moltes vegades no podem explicar la nostra història sense tindre en compte el nostre territori. Que està molt bé que hagin fet una autopista i que se vagi de València a Castelló, a Sagunt o a Barcelona a millor, però molt bé, perfecte, però a ser possible sense destruir el patrimoni. Sense destruir-lo. I a part del medi ambient, sempre també tindre en compte que la ciència, com dia abans, és essencial per a la plenitud humana i per tant la tecnologia que és capaç de portar aquesta ciència al dia a dia. I per això així s'han fet ressò moltes vegades, no solament de l'ADN, de moltes qüestions de caràcter tecnològic que han ajudat a millorar la nostra existència, a millorar. I això moltes vegades ho fem en publicant llibres que poden ser de poesia, d'història, de geografia, doncs ahí n'hi ha alguns exemples, no? De ciència, de tots els temes. No? I no solament publicant llibres, sinó intentant portar així a la gent més important del món en la seva especialitat per tal de que informe a valencianes i valencians d'aquelles qüestions que són transcendents. I aquesta fotografia la recomano perquè veuran, ahir el professor Guixoria el coneixen, a Ramon Lapiedra, el que va ser rector de la universitat, a Ricardo Bellveset, que va ser també membre del Consell, a un altre membre del Consell que és un pintor de Castelló, bueno, sí, ahí estic jo també, bueno, n'hi ha uns quants. Però fíjense en este personatge, este és un científic nord-americà que és John Craig Venter. No sé si vostès ho han vist, però s'hauran sentit parlar del Parque Jurásico, no? Allà la pel·lícula aquella que des d'una cèl·lula se creen els monstres que n'hi ha. Pues bueno, el primer científic que ha lograt fer una cèl·lula des de la qual se pot recrear vida, l'únic que està en un estadi encara molt primari, és este senyor, el Craig Venter. És un científic nord-americà que, bueno, clar, és un personatge d'una transcendència mundial que va estar així, en la taula que vostès estaven, doncs la taula era la redonda. Però, en fi, la mateixa taula
que estan vostès sentats i ens va estar explicant allò. I me va fer gràcia perquè entonces ell estava treballant, ell va treballar sobre el tema de la replegat de dades i tal en aigua del mar. I un dia ens comentava vostès saben quantes cèl·lules hi ha en un centímetre cúbic d'aigua? I no sé, doncs 1.000, no que sé, 1.000.000. En un centímetre cúbic d'aigua hi ha 1.000.000 de cèl·lules. I ell va vindre així i per amistat en el professor Luis Bolia va dir i vaig a investigar el tema de l'aigua i les cèl·lules en l'aigua des de València. I va vindre a València i en un barco científic que té, perquè els americans és el que tenen. Així els científics treballen com poden, però en Amèrica tenen hasta barcos d'ells per poder dir. En el barco científic el va tindre amarrat així en el port de València i entrava pel Mediterrani i agafava aigua de determinats llocs per estudiar. Per cert, que els que anaven en el barco eren xics, bueno, els mariners que anaven en el barco, xics joves, i se passaven pràcticament tot el dia així, perquè no coneixien a ningú en València, venien així al Consell i les xiques del Consell es trataven molt bé. Ja tot ha de dir que es van tratar molt bé i quan se'n van anar van estar 6 mesos així, i quan se'n van anar a Amèrica pues, sempre ens recordaven i sempre ens miraven. O sigui que com veuen ahí tenen unes visites importantíssimes. Però a part d'aquestes visites importantíssimes també tenim visites d'altres tipus, com per exemple la del vi. Tenim visites escolars, que poden ser d'escolars de mitges o de secundària o d'adults, tenim escolar, i entonces els expliquem el que estem explicant-nos avui. Una de les coses que també fem és, sobretot a partir de la pandèmia, com a la pandèmia no se podien fer reunions, vostès recorden, entonces vam crear una cosa que era els diàlegs telemàtics, o sigui, en YouTube o en telemàticament fem unes reunions, s'explicaven unes coses i la gent que volia en l'ordinador entrava en la nostra web o en el YouTube on estaven i allí pues, seguien tot el que s'exposava. I se parlava pues, de dones, se va parlar de dones i esport, sobre el tema propi del Covid, etc. Però també, a part de les visites de tema escolar, també rebem visites de tot tipus. Tots els anys, així al Consell, venen la Fallera Major i la Fallera Major Infantil de València. I també venen les nostres falleres, perquè, clar, nosaltres estem en la falla de Jordana, és la nostra falla, i així, tots els anys venen les falleres de Jordana i venen els xiquets del barri per representar els miracles de Sant Vicent. O sigui, vostès ja saben que en València, en determinats barris, els miracles, tots els anys els xiquets del miracle del Carme de Sant Vicent, que ho fan així davant de l'església, venen després de fer-ho allí, venen i també ho representen així i s'ho passen molt bé perquè es donen un paquet de caramels i unes horxates i fartons i els xiquets ho passen allà en el pati que al final les tens que tirar perquè si no no s'han. Però a part de les visites que nosaltres rebem, també nosaltres fem revisites fora de València. Nosaltres de tots els anys solem fer 3 visites, o sigui, solem fer reunions del ple en 3 llocs diferents del territori valencià. Un sol ser per les comarques del nord, un per les comarques centrals i altres per les del sud i anem normalment són els ajuntaments en el saló de plens on fem les reunions i fem un ple ordinari, els plens que fem cada mes així, en lloc de fer-lo així, el fem en nostra cosa. Este és el ple últim que va estar el professor Luis Bolia, ja estava de vicepresidenta l'actual presidenta, Dolors Pedro, en Alzira. Això és el saló de plens d'Alzira. Un quadre molt interessant, i ahir és el saló de plens d'Alzira. Visitem, fem plens, però també fem visites
de carácter documental para assabentar-nos de com estan les coses. Això és una visita que vam fer a la illeta dels Vans del Campello per tal d'estudiar un dels jaciments ibèrics i romà més conegut que n'hi ha en la zona d'Alacant. Esta també és una visita que vam fer un informe sobre la iglesia de Pedreguer i així veuen alguns membres prenent fotografies i prenent la documentació per tal de fer l'informe corresponent. I després, diverses vegades a l'any, celebrem alguns dels dies internacionals. Per exemple, el Dia Internacional de la Música, tots els anys, el Dia Internacional de la Música, que sol ser al voltant del 22 de novembre, que era Santa Cecília, l'anterior dia de la festa de música, fem uns concerts o fem una activitat de caràcter musical. Esta és una foto de l'actuació que va tindre un conjunt de jazz, que és la Seda Jazz, que és un dels conjunts de jazz més coneguts valencians. Però una de les coses que segurament ens dona més alegria al llarg de l'any és el concurs escolar que organitzem tots els anys. Tots els anys organitzem un concurs escolar per a estudiants de secundària, o sigui, d'ESO, BU o formació professional, sobre un tema de caràcter cultural. La veritat és que se presenten milers de xiquets. Els professors s'encarreguen bé de dibuix, bé de literaris. Els dos s'encarreguen, ho envien, n'hi ha un jurat que ho selecciona i premia a xiquets o xiquetes que tenen premi o al centre que se destaca més. I tots els anys, la veritat és que és un èxit apoteòsic. El dia que lliurem els premis tenim que lliurar-los per etapes. Primer uns i quan acaben ells uns altres. I perquè els familiars copen este saló no és molt gran, però el hall tampoc s'ompli tot de familiars, de professors, i tenim que anar per etapes perquè si no, no acabem així la quantitat. Bueno, i ja estem acabant, ja no es dona més la tabarra, però també dir-los que nosaltres tenim una web, això que se diu ara una web, o sigui, és que ja toquen l'internet i tot això, ja saben que n'hi ha unes pàgines que se diuen web on hi ha informació. Tota la informació que jo els he donat, però molt més rica, molt més àmplia, si entren en CVC, GVA, que és la nostra entrada, allí s'encontraran tota aquesta informació i allí poden enterar-se de tot i saber tots els documents que hem generat. Tots els documents que hem generat des de l'any 85 fins al 2023 estan ja pujats en aquesta web. I per tant, tinc que dir-los, per altra banda, que és una web molt visitada i a més molt visitada de l'estranger. Jo recordo que l'informàtic que en la casa controla aquestes coses, el segon o tercer any de tindre la web estava molt sorprès perquè resulta que en aquell temps, ja estic parlant de fa 20 i tants anys, diu, tu saps que enguany ens han entrat més de 70.000 sol·licituds d'informació dels Estats Units? Jo no ho crec tot perquè els Estats Units me pense que se volen enterar de tot. Que els Estats Units tenen alguna oficina d'informació que només fa. Però tenim moltes visites i aquesta és la documentació que vostès tenen. I aquesta és una imatge que és poc representativa del Consell. És una fonteta que n'hi ha així en el jardí, que com veuran és una fonteta relativament humil, però és una fonteta molt representativa de lo que és el Consell Valencià de Cultura. Per una part, està en un jardí que hem recuperat, perquè com es deia abans, antes era un solar, antes era un desert, i nosaltres vam ficar els arbres, excepte els pins canaris que n'hi ha així a la dreta, tot el més, tot ho vam fer nosaltres quan vam ocupar aquest local en 1990. Però per altra banda, o sigui, i això també vam construir aquesta cosa.
però per altra banda brolla aigua perquè això és el que pretén el Consell Valencià de Cultura, que l'aigua de la cultura i l'aigua de la ciència ens afecta a tots i ens servisca per millorar la nostra sensibilitat com a persones, però també com a poble. I moltes gràcies, a la disposició de vostès per contestar totes les preguntes o totes les qüestions que vulguin plantejar-nos. Tant la presidenta com jo mateix estem a la seva disposició. Jo, si de cas, més que una pregunta, és un agraïment al Consell, perquè nosaltres és un programa que estem realitzant fa 10 anys i que es diu Espai en Ruta, i una vegada al mes venim a la ciutat de València a veure no sols un edifici, sinó un carrer, qualsevol element patrimonial. I era una assignatura que teníem pendent precisament vindre així, perquè d'alguna manera l'esperit, això que brolla tan senzill, nosaltres encara molt més senzill que això, és el que intentem fer des de fa 10 anys, no? I per tant, això d'alguna manera és un referent per a nosaltres tota la tasca que se fa des d'ací, no? I moltíssimes gràcies per acollir-nos, a Jesús que es coneixem tant de temps ja, no? Que és una alegria tornar-te a veure, no? I també a la presidenta, no? Per acollir-nos. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Te tinc que dir que esteu en una àrea, en una zona de la ciutat de València que és cabdal. O sigui, vosaltres sabeu que la muralla musulmana està d'ací, així en la panaderia de Balaguer està encara hi ha un tros de muralla. Però la casa en la que estem, com veuran, hi ha en la fotografia que han passat del plano del Pare Tosca, està l'edifici i hi ha com una entraeta, en una rebaixaeta, i així n'hi ha un altre carrer, este és el carrer del Cabrit i la rebaixaeta. Quan van restaurar el mur, els arqueòlegs se van quedar molt sorpresos, perquè resulta que aquest edifici, encara que en el plano del Pare Tosca del 18 ja figurava, però diuen que és anterior, les bases eren anterior, perquè se van encontrar que tant el carrer del Cabrit com el carrer que ara està tapat per una espècie de valla, però que continua sent com un carreronet tancat, eren dos atzucacs. Els atzucacs són els carrers que no tenen eixida. Els atzucacs, encara en València encara n'hi ha algun carrer que es diuen atzucacs. Per tant, això i eren dos atzucacs que la base era islàmica. Per tant, segurament això ja era un edifici singular enmarcat per dos carrers islàmics. I a mi no m'estranyaria que tinguera alguna cosa a veure en un edifici religiós, perquè la Iglesia del Carme era, normalment el que se feia és, quan la conquista de Jaume I, el que feien era agafar el que eren les mesquites, convertir-les en igleses cristianes. O sigui, que és molt possible que estem en el lloc on se va fer l'expansió de la València cristiana. La València cristiana plegava fins ací i d'ací per allà se va fer l'expansió. O sigui, que està molt en la línia que Lluís intenta explicar. Molt bé. Molt bé. Pues agrair-vos molt que hàgiu vengut, felicitar-vos, Lluís, el director i a tots els que formeu part, perquè no sempre passa, però crec que la millor manera d'aprendre i d'estimar és conèixer, eixir al carrer, xafar els edificis, conèixer les persones, posar-los cara, i això és el millor aprenentatge que des de l'educació i des del món civil podem tindre. Teniu casa vostra, València és una ciutat que no s'acaba mai, i no és l'únic palau, ja he notat que n'heu visitat altres, no? I després n'hi ha comarques, jo també diria que jo soc de comarques, que si teniu pressupost i temps, que expandiu la taca i que aneu a comarques, que és molt i molt interessant. Si alguna cosa en els últims anys s'ha canviat des del 2018, ho ha dit molt bé el conseller Huguet, és la composició del Consell Valencià de Cultura,
que les dones estàvem en absoluta minoria i ara estem en majoria. En part perquè n'hi ha un marc legal que així ho diu, i benvingut siga, i també no només s'ha cuidat el que hi haguera equilibri entre homes i dones, sinó també territorial. De manera que ha sigut també un incentiu a l'hora de treballar i a l'hora de portar temes al Consell Valencià de Cultura que van més enllà de la ciutat, del Cap i Casal, que estem importantíssim, però que també les comarques del sud, les comarques del nord, tenen molt a protegir, molt a estudiar, molt a reivindicar i molt a posar en valor. I això és un dels canvis que des del 2018 crec que podem destacar, a part de que la incorporació de gent jove, que això sempre és bo, com no, perquè això tenen una altra manera de veure el món, és un poc l'equilibri que s'ha buscat, no només en què homes i dones estem representats, que tots els mons de la cultura, diguem-ne, o totes les potes culturals estiguen representades, que això ja es mirava abans, sinó que territorialment també posar en valor el grandíssim patrimoni i sentir-nos orgullosos del que hem sigut, del que som i el que serem. Enhorabona i si teniu coses o alguna curiositat si s'ha quedat en l'aire, estarem encantats si sabem de respondre-us. Si no, crec que n'hi ha per ahir. Tenim ahir el jardí, si el voleu veure, que per sort està ben protegit i no ha gelat, cosa que no ha passat en els termes d'ací prop, i bé. Les paraules de la presidenta del Consell Valencià de Cultura ens encoratjaren a continuar fent una ruta mes a mes. Finalment, acabaren recorrent el destacat jardí del Palau de Forcalló i degustant i tastant cada planta, cada ombra i cada racó. Així acabarem esta visita especial i esperarem que arribi el mes de febrer per a continuar amb més rutes.